Aquest any, per a nosaltres, és un verdader orgull comptar amb la col·laboració de 5 magnífiques agrupacions corals. L'agrupació coral de la Unió Musical Santa Cecília de Xilxes, el cor de l'Escola de Música de Betxí, a la coral polifònica de la Unió Musical d'Oriense, a la coral de la Lira Saguntina i a la coral polifònica de Benigànim Les Valls. A més, com poden observar, comptem també amb la participació de l'Orquestra Simfònica Lira Saguntina. M'agradaria destacar que moltes de les persones que participen en concerts no són músics professionals. No obstant això, la seva dedicació plena en allò que els agrada, com la música i en especial cantar, fa que el resultat sigui el que vostès escoltaran a continuació. Vull donar les gràcies a totes aquestes persones que han aportat el seu granet d'arena anant alçats, estudiant les lletres i melodies per a que soni de la millor manera possible, etc. Gràcies, perquè sense tots i totes vosaltres no hauria estat possible fer aquest concert. Tot això tampoc seria possible sense les persones que estan al capdavant de cadascuna de les agrupacions. Sílvia Queralt Gómez, Ada Moliner Navarro, Ramon Zacarías Cerdà i Manel Just Gallant. Voldria destacar també la participació d'una persona que per a nosaltres, si musicalment ens deixa bocabadats, com a persona no tenim paraules per donar-li les gràcies. Ell és Manuel David Garfella Allende, pianista de la coral polifònica Benigànim, que avui ens acompanyarà al piano, a la casa coral i a l'orquestra. Passo a presentar-los ara el repertori que escoltaran a continuació. En primer lloc, l'Orquestra Simfònica Lira Saguntina interpretarà Sinfonia Pastoral per il Santissimo Natale del compositor gaetano María Díaz. Aquesta consta de 4 moviments: Adagio, Allegro, Largo i Andante. Les demanem per favor que aplaudisquen al final de l'últim moviment. Cançoneta, escrita pel mestre Joaquín Rodrigo Vigre, i ja seguidament s'incorporarà a l'orquestra interpretaran conjuntament les següents peces: A les Termideles, escrita per John Williams, o Holinay, escrita per Adolf Ada i amb pensament d'Amparo Edo. Escoltarem aquesta peça de la mà dels solistes Eduardo Font i Can Benítez. Seguidament, Auto Aseascan, escrita per Gabriel Olaitor, amb lletra de Claudio Sabarcaba i arranjament d'Amparo Edo, interpretarà la cançonista Alba Badenes. Vide cor meu és una ària breu que recorda una romança del compositor irlandès Patrick Cassidy, i en aquesta ocasió les cançonistes estan interpretades per Rosa Maria, Alba Badenes i Javier Gómez. El cant dels ocells, una cançó popular catalana. En esta ocasió posarà la veu la cançonista Isabel Laforte Fouquet. Nit de Pau del compositor Franz Gruber, i per a finalitzar el concert escoltarem el
formació. Anem interpretant com Alba una peça del mestre Rodrigo, molt volgut a Sagunt i realment molt volgut a Quartell, perquè sa mare era d'ací. I és un xicotet homenatge perquè aquest any fa el 25 aniversari de la mort del mestre.